Doncs és dia de tertúlia de dones, i com sempre, doncs, els donem la benvinguda aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Avui ens acompanyen la Rocío Moreno. Rocío, molt bon dia. Bon dia. L'Emília Dalmases, bon dia, Emília. Bon dia. I la Magda Torra, bon dia, Magda. Bon dia. Estem a l'espera de l'Helena Roma, que arribarà en algun moment. Esperem. Avui volem parlar de la llei del divorci de l'any 81, per explicar una miqueta com es va viure, com es va viure en aquella època, les que teniu edat de divorciar-vos, que no sé si hi ha una edat o no, perquè, però vaja, que no estava gaire ben vist. Llavors, això va ser un abans i un després. I també parlarem del pes que encara té el matrimoni. De fet, cada vegada és menys la gent que decideix casar-se. Si parlem de per l'Església o pel civil, per l'Església clarament hi ha hagut una disminució bastant considerable. En el cas de pel civil, doncs, encara hi ha gent que dona el pas, però sí que és veritat, doncs, que podríem dir que el matrimoni potser com a institució està en crisi o no. Ara ho veurem, ara en parlarem, i de què suposa el matrimoni. Perquè abans he buscat, ja us ho avanço, un article, m'ha cridat l'atenció perquè he buscat el pes del matrimoni. I totes les referències que em sortien era que t'engreixaves quan et casaves. Però també he trobat 10 raons de pes per casar-se. I m'ha cridat molt l'atenció que de les 10 raons de pes per casar-se, més de 6 són econòmiques. Llavors en parlarem de tot plegat. D'entrada, dèiem, l'any 1982 s'aprovava la llei de divorci aquí al nostre país, i la Rocío, l'any 82... No, ah, no, no, no. No, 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 no. Encara quedaven 9 anys per néixer. Per tant, però l'Emília sí que... Jo sí que ho vaig viure. Que ho vau viure de prop. Sí, sí. Jo penso que en aquell moment estàvem acostumats a unir-se cada vegada que volíem aconseguir alguna cosa, no? Alguna fita. Llavors, bueno, hi va haver bastanta unió i bastant part de les dones, doncs, que la gent es va unir, doncs, perquè, clar, era una cosa tan necessària, hi havia tanta gent amb problemes que estava en situació molt irregular, no? Ja jo penso que des de la República, que la gent... Jo recordo quan era petita que hi havia gent que estava casada, s'havia tornat a casar, després el seu matrimoni no era vàlid. Quan va vindre el franquisme. Llavors la gent estava de... Bueno, clar, la gent es feia gran i coses de pensions i de tot això. Hi havia molt de problema. Llavors la gent, doncs sí, ens vam unir. I al final, doncs, bueno, va sortir que no va ser del PSOE, sinó que va ser de l'UCD. L'UCD va ser qui va aprovar la llei, no el PSOE. I bueno, es va... Jo recordo abans de la llei que una amiga meva d'aquí a Sant Feliu es volia separar. I no hi havia... No es podia separar, clar. I llavors ens va tindre que buscar la nul·litat eclesiàstica. Jo, com a amiga, em van cridar per declarar, i vaig anar a un lloc allà a prop de la plaça Catalunya, que hi ha una cosa de l'església, i el capellà, doncs, bueno, va començar preguntes, a veure què, i tal, i qual, i al final li van donar la nul·litat. Però després, ja quan va venir el divorci, doncs es va divorciar. Però primer separar, i es volia divorciar, i es va divorciar, perquè li va costar bastant, lo de la nul·litat, i va ser bastant dur. I després l'estigma, no?, que hi havia quan et separaves, en el moment de la llei. Perquè una dona separada, doncs, era algo haurà fet per haver-se separat. No era una dona molt ben mirada, no? Inclús jo, que em vaig separar molt més tard, als anys 2000, em vaig separar jo, doncs, quan em vaig separar, vaig notar-ho, això, I després el fet de jo, com a persona sola, anar a llocs que havia anat amb la meva parella i dir, bueno, ara vinc sola, i les veus de... No? I inclús homes que se m'acostaven dient, esta està sola, a veure si... No? Ha sigut difícil, això. Sí, sí. Penso que avui dia no ho és, ja. Però, bueno, crec que no ho és. No ho sé. No sé, Rocío, tu com ho veus? Bueno, aviam, tema del pes del matrimoni. És veritat, hi ha menys gent que es casa, però seguim reproduint el mateix sistema, tot i no casar-nos, per tant. Al final et lligues a moltes coses. Per exemple... Jo estic casada, no? Vaig haver... Bueno, la meva parella viu fora i vam decidir, només per això, no per res més. En canvi, tenia uns altres amics que tenien una hipoteca. Aquest casa més. La hipoteca, clarament. Clar, la hipoteca. Clar, és això. És... La hipoteca. Exacte, llavors és com... les estructures són les... O sigui, és a dir, per molt que no et casis,
segueixes els mateixos passos. Llavors, potser hi ha gent que aguanta més amb la seva parella perquè no pot viure en una, o sigui, no pot viure sola. Llavors, crec que segueix, potser no el mateix pes, perquè sí que tens una eina legal, diguem-ne, que a la qual pots recórrer i no hi ha tant de pes moral, però sí, per tal com està muntada la societat, sí que és difícil. No és gens fàcil. Clar, igual tens una llei que t'empara, però no tens una realitat social i econòmica que t'ho permet. Magda, en el teu cas, recordes la llei del divorci, sí, del 81? Sí, i tant que la recordo. Jo en aquell moment estava soltera i no... Bueno, però sí que la vaig viure molt de prop, perquè des de que jo tinc... Des dels 18 anys, que recordo que va ser una manifestació molt gran, que a més després va haver la policia, davant de la catedral de Barcelona, arrel de que una mare, una dona, havia fet un avortar, bueno, va avortar, i li van prendre la custòdia dels dos fills que tenia. I llavors, no és que anés jo per pròpia voluntat, perquè ja et dic, tenia 17-18 anys i no teníem molta cultura nosaltres encara de tot això, però ma mare em va dir, anem, vaig anar amb la meva mare, i sí que recordo les càrregues policials, no?, que van venir després, i ma mare sempre m'explicava les històries de... Bueno, de per què una dona no es podia separar o era difícil perquè els fills estaven estigmatitzats a l'escola, el que ha dit l'Emília, no?, també. I per exemple, també el fet de que, malgrat que estiguessis casada, seguies sent, continua sent una persona, la dona, que no tenia voluntat pròpia ni podia fer res. Mo pare va marxar a l'estranger per coses de feina i va tenir que fer un poder notarial a la ma mare per si s'espatllava la nevera, comprar una nevera, o qualsevol decisió que s'hagués de prendre, que jo ho guardo, això, per explicar-li algun dia, si tinc nets, les coses que passaven. Jo em vaig casar per lo civil, i la veritat és que no tenia ni idea de com era, i quan el jutge va dir, ¿pueden ponerse los anillos?, vaig pensar, hòstia, ara no ens podem casar, ens vam quedar mirant perquè no havíem comprat anells ni res, perquè nosaltres, no, o jo què sé, no sé, no sabia com anava aquesta història, no? I em vaig casar, bueno, perquè ell li feia il·lusió i ja està, però jo què sé. A mi, ell, li feia? Civil. A tu no? És que a mi m'era igual. De fet, ens vam separar físicament, sense papers i sense res, i al cap d'uns anys, per un tema de papers, de que el cotxe estava al meu nom i sempre m'arribaven a mi multes d'ell i tot, va dir, bueno, va, doncs ens divorciem i tu em dones el cotxe de representa, perquè era d'ell, no? I dic, vale, però si jo no poso ni un cèntim, eh? No, que ens ho fa un amic i ja està. Vam signar, ens vam anar a esmorzar i em va acompanyar a la feina. Vull dir que... És que no, ni una cosa ni una altra tenen, per mi, eh? Sí, sí. Cap rellevància. Però sí que és veritat que per tema econòmic, clar, hi ha molta gent que això ho ha de fer. A mi és que m'era igual. Helena Roma, benvinguda. Hola, bon dia. Bon dia. Disculpeu. No, faltaria més. Parlàvem del pes del matrimoni. Dèiem que certament cada vegada hi ha menys gent, no?, que es casa per l'església o pel civil, però que aquestes estructures, doncs, encara que no hi hagi matrimoni de pel mig, es repliquen, no?, d'alguna o d'altra manera, i que encara que hi hagi una llei, no?, que permet, no?, que les persones es puguin divorciar, hi ha unes determinades situacions, no?, sobretot socials i econòmiques, que no afavoreixen el fet de separar-se. Sí. Jo, bé, d'això del que tu comentaves, de fet, m'ha recordat a... O sigui, jo he de dir que al meu voltant, de cop i volta, hi ha gent que s'està casant, que és una cosa que em sorprèn molt. I parlant-ho amb una amiga que es casa, em va explicar també que és que al final no és només també un pes econòmic a l'hora de casar-se que et millora, sinó que actualment, com que les estructures familiars només s'entenen a vida de la teva parella, si has de passar per un dol, si has de passar per alguna cosa així més delicada, tu no et pots demanar dies lliures per acompanyar la teva amiga en el moment de que la seva àvia, per exemple, s'ha mort. I la meva amiga m'ho explicava així, diu, s'acaba de morir la meva àvia i el meu nòvio no li haguessin donat dies, perquè és el meu nòvio, no és el meu marit. O sigui, estan, sobretot en situacions més precaritzades laboralment,
potser cap de nosaltres ens passaria. Jo crec que no hauria ni de parpellejar i em donarien el que necessités per la situació en la que em trobo laboralment, que és molt bona, però si no t'hi trobes, realment poder acompanyar una altra persona en aquest sentit només ho pots fer si legalment t'ho permeten. Llavors, doncs, a part de que s'estima molt, totes aquestes coses que van envoltades a l'amor, òbviament, al final és que hi ha una estructura molt més enllà de no només l'economia, sinó s'ha d'acompanyar-te en moments difícils, si passa alguna cosa, qui pot decidir? Al final, tu amb qui comparteixes la teva vida diàriament, normalment, si tens una parella, cis i trobes bastant... O, bueno, cis, no, no, espera't. Si tens una parella tancada, perdó, m'estava liant, normalment acaba sent una persona amb la que acabes convivint moltes hores de la teva vida i segurament pot ser la persona que millor es pot acostar a decidir què vols fer, no? I llavors això també té com un pes molt, molt, molt gran i que fins que no entenem que no has d'estar lligat per un paper per poder importar-te una persona i acompanyar-la en processos complicats, bueno, queda molta feina, no? I tant, sí, sí. Sí, sí. Jo penso que clar, tot això ha d'anar avançant a nivell de lleis, perquè la llei és molt important. Totes aquestes carències s'han de suplir a nivell de lleis, perquè de fet el que, a la llarga, quan et trobes un problema d'aquests, mana la llei. Per tant, s'hauria de reivindicar que tot això quedés així. Quan les persones que tenen fills, si es mora un dels dos, com queda? Perquè no està del tot clar, això. Com queda, si vius en una casa i és de l'home, per exemple, com quedes tu amb els... No està clar, I a Espanya em sembla que és pitjor que Catalunya, per el que jo sé. Catalunya és més fàcil, però a nivell d'Espanya és més complicat, De fet, depèn una mica de la interpretació que faci el jutge o la jutgessa, no? En moltes ocasions. Sí, això també és veritat. Passant totes les lleis, però amb aquesta especialment, no? Sí. Es veu que el dret català té com bastants avenços... Jo no tinc ni idea, Però, sí, jo tampoc. Sí que persones que han estudiat dret al meu voltant m'han explicat que hi ha certes coses que a nivell de dret català, que s'estudia per separat de l'espanyol, hi ha més avantatges en certes coses com repartició de béns, en plan com que estan separats des del principi, coses així que altres... O sigui, que altres llocs d'Espanya tu pots demanar, però ho has de demanar. És a dir, ja hi ha d'haver una conversa de escolta, et sembla si lo mío es mío y lo tuyo es tuyo ja per si passa alguna cosa. Com que sí que és veritat que hi ha petites cosetes, com comentaves, que estan una miqueta més pensades. Jo, per exemple, quan em vaig separar, aquí el que és de la dona és de la dona i el que és de l'home és de l'home. I això és molt important, I almenys en el meu cas, en el meu divorci, va ser important. Perquè si és comú, és un embolic quan et cases. Però si tu conserves... Això sí que és diferent a Espanya de Catalunya. La dona té dret a tenir els seus propis béns. I llavors això va ser molt important en el meu divorci. Sí, sí, això és és una cosa important, perquè, de fet, mira, jo tinc una germana que s'ha casat al cap de 20 anys de conviure amb la seva parella i bueno, s'han casat per temes econòmics, també, perquè, bueno, dius, tens un pis en comú, tens altres coses i tal, i al final, dius, bueno, és un paper per anar a signar i ja està. I, bueno, dic ma germana com puc dir molta més gent, no? Sí, sí. Jo mateixa, és el que em va passar. El que, estant allà a la sala del jutjat, te n'adones l'arcaic que és tot el que envolta. Per exemple, nosaltres ens casàvem perquè la meva parella marxava a fer un màster i un doctorat, és a dir, uns tranquil·lament 6 anys fora, i estàvem allà i ens llegeix com les normes del matrimoni, i una d'elles era que la parella havia de conviure junts, i ens vam mirar en plan, bueno, doncs la primera ja... Normal, no? Sí, uau, sí. Que fort. Clar, o sigui, encara hi ha com... S'hauria de revisar, no?, el matrimoni, vull dir, per què les persones han de viure juntes per casar-se. Ja, hi havia unes altres, i fins i tot jo em vaig sentir com molt incòmoda allà a la sala del jutjat, perquè hi havia com una moral explícita, per exemple, o sigui, en el llibre de família, que nosaltres vam ser dels últims que era físic, hi ha 7 pàgines per un planar de fills. Set pàgines? Sí. Quina pressió, no? Sí. Però és que ja no només les pàgines, o sigui, va ser el mateix jutge, i a més l'estampa era bonica, perquè estàvem la meva parella i jo juntets, sols, enmig de la sala. Després hi havia com lo típic dels jutjats, que és com que és pujat, i el jutge aquell, si no media 2 metres, era altíssim. I el tio estava dempeus a sobre de l'atril, bueno, atril no, com pujava com 50 centímetres més. O sigui, era un tio enorme dient-te coses morals del matrimoni. I amb lo dels fills ens va dir, bé, aquí teniu 7 pàgines, tant de bo, comenceu dintre de poc, i si us calen més pàgines, no patiu, que es poden inserir-hi més.
mi, no? I suposo que vau preguntar què passava si ens sobraven, no? Sí, sí. Clar, i la qüestió és, ja està, o sigui, és a dir, ara, vale, ens hem casat i s'ha de tenir fills, vull dir, és com, ja, aquestes normes ja, i, o sigui, imaginem-nos que és una qüestió delicada, que ja no és una qüestió de principis o decisió política no tenir fills, sinó és una qüestió de que no pots tenir fills, una persona que no pugui tenir fills i té trauma amb això. Mm. Que vingui una persona externa un dia que pots tenir més o menys nervis, això ja cadascú. Uh-huh. I et digui això, deu ser... Sí, sí. Deu ser dur d'escoltar. I llavors és com... Sí, sí. Vale, un moment, venim als jutjats perquè és que això és un tràmit. No ens vingueu amb qüestions morals, si us plau. Yeah. I és que és inevitable, no? Com el matrimoni està muntat, és una qüestió moral, no és una qüestió de firmar uns papers i ja està. Llavors... Mm. Sí, sí. Teniu casos propers de divorcis, de separacions que han estat especialment complicades? Sí, moltíssims. Bueno, moltíssims. Hi ha molts. Molts. Moltíssims. És que són problemes tan diversos, però a mi ara em ve al cap un amic que tenia una parella, no estaven casats, però eren parella. I vivien junts i empadronats al mateix domicili. I, bueno, ella es va posar... Bueno, li va donar com unes convulsions, van anar a l'hospital i van dir s'està morint, tu té un tumor cerebral que no... Bueno, és que és mort. De fet, el dia següent o l'altre es va morir. Bueno, i ell va anar a l'hospital i un fill d'ella, que no... Per que sigui, no devien tenir bona relació... Li va dir que marxés, que ell no era ningú. Jo, si és la meva parella. No, marxa d'aquí, tu no ets ningú. Van anar als guàrdies de seguretat de l'hospital, li van preguntar si eren matrimoni, ell va dir que no, però que era la seva parella, pues, si no, ha de marxar. Pues, jo, i ell va dir, no, marxo d'aquí, com vols que em marxi? Mm. Van venir els Mossos d'Esquadra i el van fer marxar. Que fort. Clar, amb el tema d'hospitals, no? Quan hi han visites sí, d'aquestes tan restringides i de més... És el que diem, no? Que de vegades un paper ja, sí. Et salva, no? Però clar, has de passar. Clar, has de passar el tràmit. I també situem el matrimoni a una jerarquia ja. Més alta que pot un amic o una amiga. Uh-huh. Llavors, sí, també és dur. És el que deies tu. Sí. Clar, no té sentit i no és just tampoc, perquè potser una persona que està malalta necessita més una amiga o un amic que necessitarà tothom que tingui al voltant. Uh-huh. Però perquè hi ha aquesta jerarquia, és a dir, hem d'aprendre a... Bueno, hem d'aprendre. Segurament la societat ja ho estigui aprenent, però que és la justícia, no? La justícia que ha de que fer... s'ha de posar al dia, d'alguna sí. manera, que sempre va enrere. No? Exacte, sí, sí. Uh-huh. Home, en quant a divorcis, jo penso que hi ha molts divorcis en què la dona hi té molt a perdre. Perquè moltes vegades les dones doncs, es volen separar i econòmicament queden molt, molt... Gent que... Bueno, cada vegada menys, però en general la dona té un sou més baix, pel que sigui, perquè ja sé que hi ha excepcions, però hi ha moltes. Llavors, clar, moltes vegades aquestes dones se'n fan, queden molt malmeses, queden que se separa el pis, es queden els fills, segons com. Jo he viscut coses de persones que s'han hagut de separar, doncs ella amb pistola en mà, vull dir així, en aquest plan, i que els fills a sobre, com que eren grans, es van posar de la part del pare. I llavors sí. ella, doncs, bueno, se'n va sortir com va poder. Li va quedar la meitat del pis. Amb aquesta meitat de pis es va tindre que comprar un pis doncs, molt petitó. I ella, doncs, treballs precaris, perquè aquesta persona, a més, treballava a casa. O sigui, ell li portava la feina, perquè cosia molt bé, li portava la feina i li recollia la feina. I ella no havia sortit, vivia aquí a Sant Feliu, però no havia sortit al món. D'alguna manera sempre estava pendent d'ell, no? Però, bueno, jo penso que gràcies a que el seu pare havia sigut comunista a la guerra i li devia donar... Va haver un moment que va dir prou i es va voler separar, no? I llavors, en aquest moment, pues, vull dir, va tindre molts, molts problemes per part d'ell i ella pues, va acabar marxant de Sant Feliu perquè aquí no podia viure amb el seu sou, te'n recordes? Sí, bueno, i els fills, clar, per qüestions econòmiques, evidentment, estaven al costat del pare. Estaven al costat del pare. Sí. I ella es va quedar completament sola, tres fills tres, grans. Tres, i amb... bones carreres, bona feina... Vull dir o sigui que eren... no és fàcil separar-te, eh? No és fàcil separar-te. És diferent si tu tens una economia
més o menys, que pots portar els nanos endavant, que és el meu cas, més o menys, o que tu tinguis un treball molt precari que no puguis mantenir els fills. A veure com t'ho muntes. Uh-huh. És un... Has de ser molt valent, per fer una cosa d'aquestes. La meva mare es va separar quan jo tenia 4 anys, i el 96, i es va separar el dia que va signar el seu contracte fix, perquè ella anava amb contractes temporals i ja feia anys que es volia separar, però fins que no va signar el contracte fix no va fer aquest pas. I va ser aquell dia que va dir, ja està, ja... O sigui, perquè econòmicament podia sustentar-me a mi. I ja no només econòmicament, perquè a l'hora de divorciar-te i gestionar la custòdia, si no tens un contracte fix, no te la donen. No te la donen. I probablement, si més no als 90, qui cuidava dels fills, en la gran majoria dels casos, eren les dones. Llavors, és separar-te emocionalment i també d'una manera pràctica, que potser aquells fills, si la custòdia se la queda el pare, hosti, pot ser un desastre important. En aquella època, ara no, Bueno, depèn del cas. Depèn del cas, sí, no? Sí que continua passant, sí, depèn del cas, Sí, sí. No es pot generalitzar. I és això, el que deies tu abans, l'estigma, o sigui, me mare la miraven quan... Clar. Perquè al final estàs en un barri, per molt que sigui una ciutat gran, però estàs en un barri, la gent et mira, no sé què, tal... I la van criticar moltíssim. Sí, sí, i tant. Fins i tot la seva família, el meu avi... El meu avi odiava el meu pare. Però el dia que es van separar, era com, no et pots separar. Per molt que ho digui jo, aquest home, tu has de seguir aguantant allà. I la meva tieta va deixar de parlar a la meva mare, o sigui, va ser com un... Que no tenien relació propera amb el meu pare, però era com, no pots fer això, és com si haguessis... moralment no estava bé, ni per tu, ni per la família. Clar, la família quedava tocada, no? D'alguna manera se'n veia involucrada. Clar. Sí. I sí, va ser durillo per ella. Perquè, en general, les mares abans... Les nostres mares aguantaven carros i carretes, o sigui, elles ja van patir. Ah, és que el matrimoni ja se sap, això has d'aguantar. És el que deia la gent de la generació de les meves mares, no? Bueno, i moltes de les de meva edat també, perquè han aguantat i aguanten carros i carretes. De fet, encara hi ha al revés, no? Hi ha generacions que ara són grans i que diuen, és que els... Avui dia no aguanten res, no aguanten res. A la mínima se separa. Sí, això es diu molt encara avui dia. Jo una cosa que estava pensant és que quan et separes, normalment, no et separes només de la persona, perquè hi ha amics en comú, que clar, són amics en comú mentre són parella, no? Però hi ha la banda dels amics d'un, la banda de l'altre, i llavors... jo crec que hi ha un petit dol, també, no? O sigui, has perdut una xarxa que tu tenies, que evidentment la part, diguem, la part de l'altra persona i la part de... Per exemple, a mi em va passar, no?, que sí, que continuàvem sent amics i així, però ja no era la història de quedar per sopar, quedar per anar a llocs, ja no era el mateix. Clar. Si ens trobàvem pel carrer ens saludàvem i tot, però la part d'amistats... d'una banda va quedar la part de l'altra. Per la família no, perquè a mi la meva sogra era molt divertida i quan, bueno, vaig com si no m'hagués separat en aquest aspecte, no? Però quan em parlava del seu fill em deia, mira què m'ha dit el teu ex. El meu ex, quin ex? Ara, el seu fill. Vull dir que en aquest aspecte vaig tenir molta sort, però sí que vaig notar el tema de l'amistat. Jo també vaig notar això, O sigui, has de ser valent com per perdre tota aquesta xarxa de part d'ell, que clar, és conjunta i molts amics es posicionen quan et separes, no? I et quedes realment amb pocs, Jo em vaig quedar amb pocs amics. Però amb els bons. Els bons, els que encara tinc avui dia. Encara els tinc ara. Doncs res, el que dèiem, que separar-se és aparentment molt fàcil avui dia, és un pur tràmit. Encara que de vegades... Sí. No, pot ser una mica dur, depèn de la teva situació, però el fet de donar el pas doncs, comporta moltes variables que s'han de valorar perquè, malauradament, doncs, això, no tothom té una bona situació com per començar de zero i emprendre una nova vida.
I després penso que hi ha una cosa important, perquè no sé, fa poc m'ho van dir d'una parella actual, m'ho va comentar el meu fill, que ara diuen nosaltres, sempre diuen nosaltres, o sigui, no parlen, jo faré, diuen nosaltres. I jo això m'ho vaig trobar, que passar, jo també tenia el cap, d'alguna manera, per el que m'havien ficat, sempre parlàvem de nosaltres, llavors has de passar del nosaltres al jo. I aquest pas és difícil psicològicament. O sigui, jo em va sobtar que diguessin que avui dia encara passa, no? Sí. I sí, sí, passa, perquè diu, nosaltres vindrem. Com nosaltres? Jo vindré. Clar. No? I t'acostumes que tot és un, no? I no. Sí, sí, sí. Has de passar a ser sol i a decidir per tu sol, no? Això és una cosa psicològica important. Quan dius jo, ja has passat molt, ja va millor això. Però això hauria de ser dins del matrimoni, dins la parella... Clar, o sigui, no t'hauries de convertir en part d'un nosaltres, o sigui, hauries de tenir la teva pròpia independència. Sí. Però bueno, sí, clar, és difícil. És difícil, eh? Sí, sí. Sí. Jo amb el meu grup d'amigues, bé, és el que dèiem, no? Que al final es mescla les relacions, estiguis casat o no, molts cops tenen patrons semblants, no? I jo amb les meves amigues ara no estem cap casades, però és veritat que vam un dia fer la reflexió de... per exemple, organitzem un sopar per Sant Joan i estem en el grup de Sant Joan, no?, de WhatsApp... nosaltres i totes les parelles, no? I ens vam adonar que érem nosaltres les que organitzàvem i tal, i que parlàvem pels dos tot el rato, i que els tios en cap moment, perquè no tothom són tios, però bueno, sobretot els tios no participaven de l'organització, no deien res perquè tot ja ho fèiem nosaltres des de nosaltres, és a dir, doncs nosaltres portarem això. I és un, no, aquí estem tots per igual, tots ens portem bé, perquè com que nosaltres, o sigui, al final també té com tota aquesta part de les cures, l'organització que com és en les dones i que molts cops acaba... Això de que no vol dir que ells no sabien fer-ho, sinó que, com que nosaltres ja ho fem, ja es queden tranquils i se n'obliden. I vam començar ens vam adonar, llavors vam començar com a boicotejar una miqueta el tema de jo portaré això, tu què portaràs? Saps? En plan, que dius, vivim junts, comprem la mateixa mangeta. Vale, però jo portaré això, tu què portaràs? No? I vam començar a fer aquesta reflexió i individualitzar-nos entre nosaltres, que és com, vale, si som parelles, però no només tenim amistat per parelles, sinó individualment. I si aquí al sopar anirem les dues persones individualment, pues que cada persona es responsabilitzi de la seva cosa. Després podem dir, mira, pues podem quedar juntes i fer el mateix menjar, si vols. Però a casa quedem al menjador, val? Però sí que vam reflexionar-hi molt el tema i al separar-ho també us dic, vam també fer molt la repartició de tasques, que sempre acaba caient amb nosaltres. I va ser interessant aquest punt. Bueno, vam riure bastant, la veritat. Però, o sigui, ens vam prendre amb molt d'humor, però va ser guai perquè ens en vam adonar. És una realitat, eh? Sí. Molt bé. Doncs, escolteu, ho hem de deixar aquí. Se'ns acaba el temps. Rocío Moreno, Emília Dalmases, Magda Torra i Helena Roma, moltes gràcies un cop més. I res, ens queda una darrera tertúlia per acabar la temporada, així que ja en parlarem. Que vagi molt bé. Igualment. Adéu. Adéu.